Existeixen en format comercial llavors encapsulades, hifes encapsulades d'espores de bolets, perquè puguem sembrar tant al jardí com en algun lloc que freqüentem i que hi hagin pins joves, per exemple, doncs ja és possible sembrar espores de bolets. Els bolets més comuns per sembrar són les gírgoles, els ceps i els rovellons. Tant els rovellons com les gírgoles s'han de sembrar al voltant de pins joves, pins de menys de 20 anys. S'ha de sembrar, es recomana sempre a finals d'estiu, principis de tardor. El que passa que el procés, com que això és una simbiosi que ha de fer el fong amb l'arrel de la planta i aquest procés pot durar d'1 a 2 anys, doncs no començarem a tenir fruit fins al cap de 2 anys. Sempre han de ser pins i que hi hagi unes condicions d'ombra i d'humitat al sotabosc d'aquesta pineda o d'aquest bosc que permetin la presència de fongs. Si és un lloc molt assolellat i molt sec, doncs difícilment ens en sortiran. El format comercial és aquest, són capses que donen per uns 5 arbres i escampem tot el contingut d'aquestes espores encapsulades al voltant de la base dels troncs, reguem a continuació i esperem que el procés es produeixi d'una forma natural.